esperar. Mireu la meva cara de felicitat, i no pot ser d'una altra manera, perquè a mi que m'encanta parlar de música, de cultura segura encara, i de gent que estimo, doncs avui diguéssim que el còctel és perfecte, perquè ve un amic meu, que ve directament d'un poble que a més jo soc fan incondicional, perquè la meva tieta va tenir una pulleria i una peixateria, per tant, l'estimo molt, que és Constantí. I si parlo de Constantí, a part dels Pets, que són Forever and Ever, doncs tenim un altre amic que té un disc que presenta el dia 28 al Teatre Tarragona, a la Rambla Nova de la ciutat, a lo grande, com es mereix, i que és el Domingo García, amb el seu treball Dile al Sol. Com estàs, Domingo? Pues aquí la mar de bé, a Ràdio Ciutat de Tarragona, també, emissora amiga. Amiga. Amiga, tu saps que aquí la Ràdio Ciutat... Amiga mia, no sé. Ho saps, que aquí és veritat que l'equip de Ràdio Ciutat t'estima molt i sí. Sempre que treus alguna cosa o fas alguna cosa és l'excusa perfecta per poder parlar amb tu i passar una estona. Falten uns dies pel concert o un dels concerts importants. Com estàs ara una mateix? Una setmana, bueno, per començar, supercontent perquè... Sí. Que tinguem la possibilitat, la gent d'aquí del camp, de poder presentar un disc de música pròpia a un lloc com el Teatre Tarragona, amb el programa de Quilòmetre Zero, doncs és una sort, és un luxe. I bueno, molt nerviós, perquè clar, no és el mateix cantar versions que tothom coneix, que presentar el teu disc, a més unes cançons tan personals. Però bé, estic molt tranquil també, perquè com que porto uns músics fantàstics i uns grans col·laboradors, doncs bueno... Segur que serà molt xulo i sé, com que vaig veient qui compra les entrades, sé que estareu tots allà, allà i bueno, fa moltíssima il·lusió, molt, molt. A més és molt guai perquè com el disc l'has presentat des de l'inici, com a poc, jo crec que és com quan una amiga es queda embarassada, no? I vas visquent el procediment de l'embaràs fins al dia que neix el nen o la nena, no? Jo crec que estem en aquest punt ara, no? Del nacimiento, de sí. Veure-la en directe, perquè hem conegut les cançons a poc, pues eso, no? Sabemos que és niña, sabemos que no sé què, cuánto va a pesar. Ha estat tot aquest procés i ara ens falta viure-ho en directe, que jo crec que, com sempre dic, Domingo, al final els que sou artistes i cantants i feu música, el disc pot ser molt xulo, però el directe jo crec que és ja on està tota la salsa, no? Sí, i a més serà un directe bastant diferent al disc, perquè el disc, per les circumstàncies que hem viscut de la pandèmia, molt de gravar a casa, amb col·laboradors d'aquí i d'allà, i ara el que he volgut fer és això, agafar un grup, no?, i fer-lo sonar com aquests músics saben i volen, també els he deixat bastanta llibertat, i bueno, sonarà molt bé i serà un concert molt especial perquè a més hi haurà part de les 9 cançons d'aquest disc, pues, recuperarem alguna cançó dels meus grups, no? De Mil Històries i Doctor Birras, i hi haurà també 3 versions que em fan molta gràcia fer-les. Que, bueno, sí que, hi ha una que sí que l'he fet, però les altres dues no les havia fet mai. Clar, jo el Domingo el conec des de Mil Històries i han passat molts anys i moltes coses, però sempre han passat moltes coses, però sempre la música ha estat present a les nostres vides, no, Domingo? Sí, que no bueno, és que com no pot estar present, això, de vegades, un dia vaig conèixer una persona, em va dir, no m'agrada la música, i vaig dir, ¿Cómo puede ser, ¿Cómo puede no? ser, no? Una cosa com molt rara, no? Sí. I la música, mira, és això, no? Ara, abans ho parlàvem també amb un altre mitjà, dic, ostres, 15 anys sense composar, i tornes, no? I em deien, què faràs a partir d'ara? Ara presentes el disc i què hi ha més endavant? Doncs pues vull seguir composant. Clar. Perquè m'ha servit molt en aquesta pandèmia per treure'm moltes coses creuades a l'ànima. I jo, que sempre diem que aquesta pandèmia ha sigut molt dura, que ho ha sigut i ho està siguent, jo estic traient coses molt, molt positives i crec que no seré l'únic que serà així. Ja. A més, és que, clar, tu, per exemple, tens bandes com Cat Rock, que evidentment és una formació molt coneguda, amb molta feina i que funciona molt bé, però te descuelgues per dir això, no? Fem un projecte jo, no? Torno a escriure. Quin és el moment que hi ha un clic que dius ara? I per què, com i quan, no? És el moment de que estem tancats a casa i aleshores quan tens una empresa de management i d'espectacles que portes 10 anys, vas recollint el que has sembrat i el 2020 havia de ser un any ja de despegue, no? Doncs te diuen, no, és que no hi haurà concert. Yeah. És que no pots sortir de casa. I aleshores dius, para. Aleshores és el moment que obres el calaix
del calaix real, el calaix sí, de l'ànima, sí, i dius, i ara què fem? No? I el calaix, el de l'ànima sobretot, em vaig trobar que hi havia moltes coses que havien de sortir, i era el moment, les coses sempre passen per alguna cosa, de vegades penses que són negatives i no, i et fan un gir. T'ha servit aquesta pandèmia, pel que dius, Domingo, com una espècie de xeslong quan algú va explicar tot el que li passa, no? Com deies tu, el calaix de l'ànima, de treure moltes coses teves en forma de cançons? Sí, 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 total. M'he tret, bueno, diverses coses, sobretot abans que parlàvem de la cançó de mon germà, sí, per exemple, i això, per exemple, m'ha fet fer una mica de pau amb mi mateix i amb la gent amb qui tenia conflictes, no? O coses que et quedes que no has acabat de dir, i fins i tot ara t'ho deia al començar que estic fent una mudança a casa meva de tota la vida, cosa que no tenia clara, no? Perquè deia, ara marxen els llogaters que portaven 5 anys, no sé si aniré a he d'anar a veure si la casa m'acull, he d'anar a veure si passaré un parell de nits a veure què tal, i va ser fer la cançó aquesta de mon germà, de Te debo una disculpa, i vaig veure clar que havia de tornar. I ja porto quasi una setmana i realment, doncs mira, són d'aquelles coses, xeslong, exacte, sí, gratis, sí, sí, perquè no he anat a un professional, no? Sí. Però m'ha anat molt bé i ara estic en un moment molt bo, molt content, com diu la samarreta, jo de gran vull ser feliç, sí, i això crec que la pandèmia ens ha portat cap aquí, no? Que valorem aquestes petites coses que dius, ostres, tu que ets una boja d'anar a concerts, com ho has trobat a faltar? Sí, sí, sí. Com ho has trobat a faltar? Jo penso que, evidentment, deixant a un costat tota la gent, doncs, que ha passat moments molt complicats, no? Ja no només de morts, que això està clar, no? Pues gent tancada a cases, en pisos petits, amb 3-4 nens, nens amb discapacitat. Hi ha molts moments dramàtics que no els vull oblidar de cap manera, no? Però també crec que ens ha permès tenir temps, que sempre ens queixem de la manca de temps, no? Del córrer, de la feina, els nens, el no sé què, el col·le, el gimnàs. De sobte parar i veure que tens temps i que pots fer moltes més coses, no? Dius, jo volia pintar i no podia pintar. Doncs igual aquesta pandèmia t'ha permès pintar, no? I qui no ho ha aprofitat, crec que ha perdut uns mesos, o gairebé un any, meravellós, justament per treure tot això, no? En lloc de queixar-nos tot el dia, no? O de dir, oh, que porqueria, va, quina merda, va, tot el dia, no? Dius, no, ostres... I valorar, com diuen aquest gran grup de Constantí i els Pets, sí, el que val la pena, de veritat, sí, no? Sí, el sí, dir, escolta'm, què passa aquí? Hòstia, sortir a caminar, no? Sortir a córrer, a fer esport, no? Que deies, sí, sí, hòstia, pues, ho has valorat anar a un concert, has valorat anar a sopar, que ara podem anar a sopar, sí, sí, quan sí, fa que no podem anar a sopar, no? Sí, sí. Pues aquestes, també ho deia Serrat, aquelles petites coses, sí, no? Mira, jo l'altre dia, justament, estava a un concert i van entrar, bueno, fora del concert esperant fent temps, i van entrar tres noies i es queixaven de la mascareta, jolines, no hay bebida en el concierto, la mascareta i tal, i jo els vaig dir, noies, fa 2 mesos no havia concerts i tampoc podien prendre una cervesa amb els amics, ara esteu reunides fent una cervesa i aneu a un concert. Ostres, quedem-nos amb això, no? Que no... Ja, però la mascarilla és un rotllo. Ja, però era més rotllo estar en casa sense res. Vull dir que, no, buscar aquestes coses petites i bones jo crec que és una meravella. Bé, parlem del concert, perquè tu ja has anat presentant les col·laboracions i hi ha gent molt guai, sobretot gent amiga teva, però si em deixes especialment nombrar el teu fill Guillem, que estarà present doncs, al Teatre Tarragona, i que això crec que serà un momentazo, eh? Sí, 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 és el seu... Bueno, l'acompanyarà la seva profe de cant i meva profe de cant, sí, i crec que teva profe de cant, exactament, la Raquel Esteve, sí, que té una cadena aquí a Tarragona, i pues, ell està superil·lusionat, sobretot perquè com que farem la prova divendres al matí no anar a l'institut, bàsicament claro, aquest seria el tema, que ja l'he enviat un mail a la tutora, sí, i a veure si em posen un examen i ja lo remata, i bueno, pues, estarà acompanyant-me perquè faran veus a quasi tot el concert, molt pràcticament, bé, molt bé. I al moment, no, estrella, no, de que la cançó que van gravar la Nadal col·laborativa de Records d'aquell Nadal, que el canta la segona part i ho fa molt bé. Ho fa molt bé. Té molt de talent, el Guillem. Molt de talent, i a més li encanta la música i, bueno, jo crec que és una miqueta la teva, no?, seqüela del que ha viscut, sí, sempre a casa, no? Jo, mira, no, sempre, bueno, clar, música a casa sempre n'hi ha, sí, no? Però sí que hi ha el tema del futbol, jo soc molt aficionat al futbol, ja ho saps, i mai... Bueno, més mai... que el futbol, el Nàstic, igual, sí, eh? Bueno, vale, venga. Però el Nàstic és especial.
però allò que mai el futbol no li agrada gens, no? I és allò que dius, hòstia, m'agradaria apretar, però no. Els nens, com tothom, tirant, i el que li agradava era cantar, el que li agradava era ballar, i és el que... I en Sec va haver un dia que l'escoltaves i deies, hòstia, aquest nen, no? Canta molt bé. I sí, sí, va fent, i supercontent de poder col·laborar. M'ha fet les veus a quasi tot, a les cançons del disc. I bueno, una experiència a compartir, no? Perquè amb els nens, i ara el Guillem ja no és tan nen, que farà 14 anys, doncs cada cop costa més compartir coses, i compartir una experiència com la del divendres que ve serà espectacular, és per recordar tota la vida. A més, amb la gràcia o la sort, no?, que un pare que fa música, que entén perfectament quan algú té aquesta passió, li faciliti, li posi en bandeja, no?, el poder anar a classes, el poder aprendre, el poder formar la veu i tenir a casa, a més, els instruments, igual que li passa a l'Antonio Rozco amb el seu fill, amb el Jan, no?, aquesta cosa de que guai que el meu pare em deixa, no?, ser músic i cantant. Sí, vull dir que... sí, perquè jo, per exemple, recordo que jo no vaig tenir aquesta sort, no?, per la família, doncs, escolta, amb el conservatori, no es, que abans no hi havia tantes escoles de música també, quan érem petits, pues no va poder ser. Jo vaig haver d'aprendre, pues, amb la guitarra, amb això, me'n recordo la primera cançó, com es deia, la de Duncan Duc, Rosa Gris es deia? Rosa Gris va ser la primera que vaig aprendre a trucar amb el piano i amb la guitarra. Que bona! Sí, sí, el rei, bueno, allà investigant, hòstia, pues si poses aquesta nota, qual, i bueno, pues al final hem anat fent i guanyant-nos la vida amb això, el qual és meravellós. Parlaves de Rosa Gris, que una cançó de Duncan Du. Quina cançó t'hagués agradat molt que fos teva, de totes les que hi ha, en el mundo mundial? No sé, Se toro enamora de la luna, hòstia, por ejemplo. No. Se toro enamora... No, en serio. Ostres, aquesta pregunta és molt difícil. És molt difícil, perquè igual n'hi ha moltes, però sempre... No. A mi, mira, m'ha vingut al cap el Marwan, que per mi és un dels millors escriptors, no només de cançons, no? I a mi és un tio que m'agrada molt, també per com ho explica... També és un tio que en el meu cas, a mi m'ha costat molt això d'explicar les meves coses, no ha sigut fàcil, però he entès que ho necessitava, i ell també, com diu, no? Si tengo una novia, un disco. Si rompo, disco doble. Si me deja, disco y libro. Sí, disco sí, y sí. Libro. I el Marwan, per exemple, és un tio que m'agrada molt com escriu, les cançons que fa i com interpreta en directe, perquè sobretot per una raó, perquè jo considero que per mi, no, una cançó és té tres parts, no, imprescindibles: la lletra, la música i l'emoció, no? I quan parles de tu, no, com passa, insisteixo, amb la cançó de mon germà, la gent que l'ha anat escoltant diu, és que les cançons, quan són verdad, se noten. I tant que es noten, molt. I després la lletra... I moltes vegades dius, no sé a qui li canta, potser, no? O no sé a qui li explica, però sé que li està dient algú important. Llavors, te la fas teva en una història també teva personal, no? Per això molts artistes diuen que la cançó deixa de ser vostra quan ja la presentes, no? Perquè al final, igual no és mi hermano, però jo me la porto a mi terreno, no? I dius, aquí ha passat algo, i este algo lo está cantando, no? I és molt xulo això. Es nota, sí. Sí. Bé, el Domingo García, bajo presión de Silvia Petit, porta la guitarra, perquè clar, diu, vale, la ràdio, sí, la entrevista, i ja quan passa un poco espacio-tiempo, dic, portaràs la guitarra, no? En plan, és que a mi m'encanta viure la música en directe, i a més, jo sé que el Domingo no té cap problema ara mateix cantar, i tu mateix, això sí. Ai, perdó, que he mogut el micro. Has mogut el micro, ja, i has fet un soroll. Què fem, Domingo? Mira, aprofitaré per fer una cançó que la lletra no és meva, però em fa molta il·lusió, perquè hi ha dos cançons del disc, que la primera i l'última, que són poemes. La primera és d'un poeta del poble de mons pares, d'Ignayot, de Granada, i l'última volia que fos d'algú de Constantí, una mica simbolitzant l'origen i el destí. Bueno, ja saps que a mi m'agraden aquestes coses, quadrar-les molt. I aquesta poesia, que parla del mar, és del Xavi Reynoso, que és el joier de Constantí de tota la vida. Sí. I la vaig llegir, vaig dir, és aquesta la cançó que ha d'anar. Que guai. I a part, a Tarragona, pues... El mar sempre present. És d'això. I per ell, quina alegria i quina... Sí, no? Està superregal, imagina't. Està superemocionat. Sí, musicar un poema. Es va jubilar i el tio està encantadíssim, doncs vinga, amb la cançó. Doncs vinga, doncs escoltem-la. Vamos. Thank you.
He mirat la mar, mirallets de mil colors, m'han omplert els ulls de blau i la seva lluïssor m'ha envaït el cor de pau. M'ha envaït el cor de pau. He sentit la mar, el ressò d'ones d'escumar, han sortit els altres sons i ha cercat una fortuna en bodegues de galiot. En bodegues de galiot. He tocat la mà i les mans brutes d'arena han tocat el fons marins i el galop d'una morena. He viatjat per mar amb dents. He begut la mar, embriac d'aigua salada, he nedat vers l'horitzó, xarrupant blanques onades, degustant la mar sabor. Degustant la mar sabor. He olorat la mar, quan em faltis terra endins, les aromes que has deixat obriran els meus sentits i et tindré sempre al costat. I et tindré sempre al costat. Olé, que xula, eh? Que xula, t'has anat xulíssima, cap al Serrallo, ara, eh? Mateix, m'he sentit sirena de la mar, del Serrallo, amb aquest poema, com deia, d'aquest bon amic de Constantí. Aquesta, per exemple, la faràs amb guitarra tu sol, al teatre? Vindrà el Sergi Esteve, que és qui va gravar la guitarra, també molt de quilòmetre zero, ell és el guitarrista més del Joan Reig, ell viu a Constantí, és de Calaceit, Matarranya, la Pau, saps? L'idioma nou que van treure, i aquestes dues les van fer, aquests dos poemes els van fer amb... Clar, perquè pot ser veritat que pot ser una cançó que en banda es podria fer perfectament i seria un altre tema, però ara cantat així penses, ostres, que igual si et vols imaginar la mar, el so de la mar, doncs necessita això, no? Una guitarra, una cosa molt com muy de tu a tu, no? Que guai. Escolta'm, què passarà divendres? Què et passa pel cap? Divendres, bueno, clar, quan fas una cosa així, tant de zero, el Teatre Tarragona, tens dues opcions, o te la jugues i fas el que pots, o te rodeges de gent potent i fas una cosa xula. Sí. I, lògicament, hem agafat l'opció 2. I, pues, bueno, des dels músics que hi ha a la bateria, el Dani Catena, m'ha vingut molt de gust treballar amb gent que conec de Tarragona, també del camp, però que no havia tocat mai amb ells. També com una nova, no? Una nova sensació, no? Un projecte nou, el Dani Catena a la bateria, l'Artemia Gras al baix, a la guitarra l'Andoni Díaz i el teclat el Sergi Esparza, tots del camp, no? Hi ha gent de baix, de Tarragona, de l'Espluga de Francolí, l'Andoni Díaz és el fill del Teo Díaz de Números Rojos, de Torreforta, i a les veus pues, la Raquel i el Guillem, i a partir d'aquí pues, farem les cançons del disc, en col·laboracions del Sergi Esteve, en col·laboracions d'Elles Music Band, que ja em van ajudar a gravar una cançó, també del disc,
i amb el Tito, el Sergio i el Juanjo Ucha, de Vergüenza Ajena, i ho passarem fantàstic. A més, no em vull deixar el tema tècnic superimportant, a l'Efren, el tècnic de llums que portem normalment a l'empresa de so que tenim, m'ha fet un disseny de llums espectacular, que haurà d'anar a muntar-ho el dia abans. Jo, no, te vaig dir que no te liessis. Ai, mare meva. Però bueno, escolta'm, bueno, ho farem, i el dia abans, o sigui que serà un espectacle, hi ha uns videolírics també que, amb els que he presentat les cançons, que aniran projectats. Que o sigui guai, que guai. Serà molt bonic. Jo, la veritat és que us convido a venir, queden algunes entrades de platea baixa encara. La web és entrades.tarragona.cat, que és la web de l'Ajuntament, i que m'acompanyeu, recolzeu la cultura, i que més endavant, quan estigui el disc físic, que segur que el podreu trobar, i també a plataformes digitals, doncs que ho escolteu. A més, qui compra l'entrada, automàticament jo li envio ja les cançons perquè vingui preparat o preparada al concert. Perquè sàpiga algun trosset i pugui cantar. Puc imaginar del concert que serà moments, hi haurà moments molt emotius i especials i de molt de tot, però també puc avançar-te, creo, que el moment Tito, Sergi i Juanjo Ucha és aquell moment de, venga, va, a passar-ho bé, tot i que encara hem d'anar amb mascareta i no podem aixecar-nos i tal, però jo crec que és, ja esperes, no?, que, bueno, que sigui la cançó que s'allarga, no?, pel davant i pel darrere, perquè són uns juerguistes amb el bon sentit de la paraula, no? Sí, sí, home, clar, a més és el Dia del Sol, que és la que, amb la que va començar tot, però al final és el final, també, no?, és el final... vaig escriure la primera cançó quan ha passat tot el que jo volia, que era treure'm aquestes motxilles emocionals al llarg d'aquest any, no?, treure'm coses i dir, escolta'm, que bé que estic ara, no?, que bé, que ganes de fer coses, quin alliberament, no?, d'aquestes coses creuades a l'ànima. I realment, doncs clar, per acabar el concert i per acabar aquesta entrevista, no?, també, no? Sí, podem acabar. No, ara jo m'estava autoflagelando mentalmente, perquè jo abans, clar, jo abans t'he presentat i he dit Dile al Sol, que és una cançó mítica. No, com si jo no sabés que el disco no es diu Dile al Sol, però al meu cap no sé on ha anat, i ara he pensat, jo he dit Dile al Sol? Sí, el Dia del Sol, senyors, el Dia del Sol, que és el dia... Jo avui ho deia, aquest matí estava passejant, caminant, i deia, que guai quan surt el sol, no? Perquè és veritat que igual has de treballar les mateixes hores o més, igual has d'anar al banc a pagar no sé què, igual tienes que pagar Hacienda, però el sol et fa com veure tot d'una altra manera, no? I com que la gent està més de bon humor i tenim més ganes de fer coses, no? Clar, és que el meu nom en anglès és Sunday. És verdad, és verdad. El Dia del Sol. Sunday. M'ho podies haver posat... M'han dit de tot. Artísticament, t'imagines, en lloc de domingo... Però el Dia del Sol és... És una mica això, no? És en català i en castellà igual. Sí. Aquesta va ser la idea. Sí. I ara que deies això del sol, m'ha vingut aquella setmana... Te'n recordes que va haver com aquella cosa del Sàhara? Sí, una setmana? Sí, que aquella calor... Que vaig pensar en Lluís Gavaldà, què fa a Londres aquest noi? Aquella calor, és veritat, que era com de desèrtica, aquella cosa... Jo estava turuleta, sense sol. Sí, és veritat, tens raó. Ho necessitem. Doncs el Dia del Sol, anava a tornar a parlar-la. Dile al Sol. El Dia del Sol, que és el disc i és la primera cançó que va presentar el Domingo, ja fa un any, ja el fa? Sí, no? El 22 de juny. De juny, val. Ah, és veritat. Que és el Dia Internacional del Sol. És veritat, sí, que estava todo... Dime que me guste cuadrar todo. Es verdad que decías, pues no se puede ser más puñetero, ¿no? Todo en un momento de pandemia que todo el mundo descuadra todo, ve el domingo, a fer todo que cuadre perfectamente con cada cosa. I la gent super sorpresa, perquè és el que dius tu, que no és el meu estil, no? Sí, sí. Va dir, no, sí, ja veréis, ja veréis. Jo per això, jo l'he dit abans a micro tancat, és veritat que jo el domingo sempre l'he posat més... que no m'agrada molt tampoc allò de les etiquetes, però bueno, dius, quin tipus de música fan? Pues pop rock, este, pues más heavy, este, canta más no sé, flamenco. I el Domingo, és veritat que Mil Històries és una banda que era més de, pues això, la marcaves més entre Leivas i Duncan Dus i aquestes coses, no? Los Secretos. I en aquest disc, quan jo el vaig escoltar la primera vegada, ostres, em vaig quedar com, perdona? O sea, hi ha moltes cançons que no tenen res a veure i que crec que és un acte de valentia. Primer, fer un disco, de tornar a escriure, quan tu tenies más o menos la vida arreglada con lo que hacías y dius, voy tirando para vivir, pues me la juego otra vez. Després, canviar completament d'estil, perquè al final és un risc, perquè dius, ay, Domingo García saca disco, vale, me imagino, no? Pum. Ostres, no? Un poema musicat, una cançó, totes algunes com a més íntimes, que jo crec que tampoc n'havies fet cap, no? Vull dir, amb també diversos idiomes... I jo crec que al final los valientes tienen
tienen que ser premiados. Y tú deías abans, he triat la opció B de rodearme de gente bonita y gente guay, pero que esta gente bonita se va contigo porque eres bonito, si no la gente tampoco iría, porque para ir a hacer el gilipollas, después mira, me quedo en casa y pongo la tele un rato, ¿sabes? Escoltem la cançó, no? Sí, el dia del trucet, sol, no? Sí, venga, perquè pa, és la... Pa, pa, para, pa, pa, para, pa, para, para, para. Solsticio de verano y me siento bien, aunque me resulte extraño. Hoy te pido que me cojas de la mano y me acompañes a lo largo de este año. Me desnudo si llegaron a la playa con mi energía, que es lo que nunca me falla. Voy apagando mis hogueras sin espuma, sigo buscando que juntemos sol y luna, pa' que pensar en nada más que en disfrutar. Por fin llegó el día del sol, libre de las tres, contacté con un buen sastre que cosía con corcheas y un bemol para hacerme invisible algún desastre. Por fin llegó el día del sol, libre de lastres, contacté con un buen sastre y como dice un poeta español, siento que mis suelas no tocan el suelo. Por fin llegó el día del sol. Vámonos, que nos vamos, per favor, que no quedi ni una entrada el 28 divendres a les 8:30, 20:30 del vespre al Teatre Tarragona, encara queda alguna coseta. Serà una festa, sobretot, d'emocions, d'alegria, de retrobar-nos amb amics, d'escoltar bona música i de gaudir de la presentació del Dia del Sol del disc del Domingo García, que per mi és veritat que ho ha fet en, una, en un moment molt difícil pel món i ell ha dit, pues venga, jo lo voy a complicar un poquito más, i ha fet aquestes cançons tan xules per tirar endavant. Domingo, gràcies, com sempre, per venir a cantar-nos, explicar-nos i, sobretot, per fer música sempre i deixar-nos disfrutar de les vostres emocions, les vostres sensacions i, segurament, també els vostres secrets més íntims cantats i explicats en forma de cançó. Així que gràcies. Sílvia, gràcies a tu, com sempre, a la casa i de veritat que molt, molt content, eh? Molt content d'estar aquí. Venga, empieza la cuenta atrás. Tic, tic, tic. Nos ponemos las zapatillas y el divendres a bailar como locos. Gràcies, Domingo García. Gràcies. Adeu. El Dia del Sol.